Serveis Ferroviaris de Mallorca vol convertir-se en el transport de referència per al sector turístic a l'illa. De fet, els responsables de l'empresa asseguren que cada vegada més visitants opten per moure's amb transport públic, sobretot a l'interior de Mallorca. A través de les webs del govern, que estan en diferents idiomes, molta de gent que viatja a Balears s'informa i opta per transport públic com a manera de moure's. Cada vegada més, això, els turistes, aquest nou model turístic de persona que ve per lliure, que reserva tot per internet i que el que vol és tenir una certa comoditat o llibertat a l'hora de triar els seus itineraris, cada vegada més també està optant per transport públic. Incorporar els visitants a la xarxa ferroviària mallorquina podria servir per mantenir l'activitat d'aquesta empresa pública, que durant els mesos d'estiu opta tradicionalment per abaixar les freqüències. El govern pensa fins i tot a crear abonaments per als turistes similars als que ara per ara fan servir els residents. Molts de turistes que només venen per uns dies no poden optar a tenir els abonaments que tenim per la targeta intermodal per residents. I amb això sí que estan treballant amb un nou abonament que sigui només per uns dies o per un nombre de viatges determinat, que també faci més atractiu el preu per viatjar de cara als turistes. L'executiu assegura, però, que per acabar de redonir el projecte, el tren hauria d'arribar a les zones costaneres. Actualment, Serveis Ferroviaris de Mallorca té línies que uneixen Palma, Inca i Manacor i Inca amb Sa Pobla, a més dels pobles intermedis. També les línies urbanes del metro amb Palma i la Universitat o Marratxí. El 2015 va transportar 5 milions de persones i anualment mou uns 50 milions d'euros aproximadament.